Aquest és un dia que forma part del conjunt d'actes que hem preparat durant aquest any per commemorar els 25 anys de la Universitat Pompeu Fabra, 25 anys feliços, i una de les raons per les quals tenim aquesta felicitat és la biblioteca. Bé, la biblioteca ha canviat molt al llarg d'aquests 25 anys, perquè clar, comencem de zero i de zero passem al que és avui en dia la biblioteca de la Universitat Pompeu Fabra. Aquesta exposició, de fet, és un recull d'aquell fons bibliogràfic més desconegut. Si em puc destacar alguna d'aquestes obres, un catàleg d'una exposició amb una signatura autògrafa de Picasso, hi ha una obra en pergamí manuscrita de principis del segle XIV, hi ha un incunable de les Constitucions de Catalunya. Els llibres que tenim a la Universitat Pompeu Fabra jo crec que estan per sobre, però m'escreix, del que significa la universitat de 25 anys. En realitat, els donants han fet un miracle, i és convertir una biblioteca que havia de créixer a poc en una biblioteca veritablement valuosa en molt poc temps. Vaig fer una donació cap al 2006 i era gairebé tota la meva biblioteca personal i professional de filologia hispànica particularment. La vaig rumiar molt i va ser una decisió ferma i em fa molta il·lusió saber que n'hi ha un fons micó aquí i que la gent els utilitza. Per tant, fan un servei molt més gran que el que feien quan els tenia jo a casa. Jo he donat a la Universitat Pompeu Fabra pràcticament tot el que tinc. Bueno, si trobo una institució que rep aquestes coses amb amabilitat i que et dona tota mena de garanties que t'ho cuidaran, com deia Benjamin, no hi ha millor destí per una biblioteca que saber que anirà a parar amb una institució pública i que tothom en podrà gaudir.